salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipus d'Interès. La multitud de notícies econòmiques aparegudes estos dies en els mitjans de comunicació, de bones notícies econòmiques, sempre són ben rebudes, ja que la confiança i l'optimisme són necessaris per a l'ansiada recuperació econòmica. No obstant això, la prudència és una virtut tan necessària com obligatòria quan es parla d'economia, sobretot tenint en compte que moltes famílies espanyoles estan en una situació tan dura que el que volen són fer reals i no falses esperances. En aquest sentit, els mitjans de comunicació estrangers ressalten el canvi de tendència de les dades macroeconòmiques, però a la vegada adverteixen que de la seva feblesa i la possibilitat de recaiguda. I també assenyalen, i d'una manera molt important, quan han fet Càritas, Intermón i alguna altra ONG, que la desigualtat que s'està produint en aquests moments és una miqueta, diguem, està disparada. Bé, per a parlar de la situació econòmica en general i de qüestions tant a nivell espanyol com de la Comunitat Valenciana i, per què no, de la comarca i de Gandia, pues, avui tenim a Rafa Juan, que s'ha sigut reelegit estos dies com a president de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR, FAES. Rafa Juan, molt bona vesprada. Hola, Salvador, bona vesprada. Moltes gràcies per convidar-me. També enhorabona per el programa i, per supost, pues, saludar a tots els telespectadors. Sempre és un plaer rebre't, sí. Una persona que sempre està tan predisposta i té tanta generositat en els mitjans de comunicació com tu. Molt bé, moltíssimes gràcies i, bueno, si vols, es comencem parlant d'aixes dades que estàvem dient al principi. Pareix ser que n'hi ha un canvi de tendència, n'hi ha una sèrie de magnituds macroeconòmiques que així ho assenyalen, però advertint també altres organismes i altres mitjans de comunicació o altres instituts d'anàlisi en quant a la desigualtat social, que pot ser un entrebanc important per a que, diguem, el clima social s'assenti. Bueno, efectivament, sembla que la situació està canviant des del punt de vista econòmic, que 2014 està seguint un punt d'inflexió i que les dades econòmiques, pues, estan millorant inclús per damunt de les expectatives o de les previsions que havia fet el propi govern, no? Sembla que la previsió per a l'any per enguany, aunque el govern diu que és l'1,2, ja n'hi ha moltes institucions que parlen de l'1,5% de creixement del PIB. Les dades de l'atur, pues, també sembla que estan millorant, que s'han incrementat les altes en la Seguretat Social, cosa que ja feia molt de temps que no passava, i per tant, pues, creiem que és un any, és l'any on es comença la recuperació, no? Com tu dius també, pues, la situació per a moltes famílies i moltes persones, pues, és desesperant, sobretot, pues, així en la comarca també, el nivell d'atur és molt elevat i probablement necessitarem molt de temps per a aquesta recuperació econòmica a nivell macro, que a nivell macroeconòmic sembla que ja és evident, pues, arribi també a les famílies i a les persones que estan més necessitades. Que vagi, diguem, com si fos la pluja fina que vagi calant a poc a poc i que puga, diguem, que les famílies espanyoles puguen notar aquesta millora, veritat. Jo estic convençut de que arribarà més prompte de lo que diuen els analistes. Jo no sóc economista, fins ara sembla que els economistes han explicat molt bé lo que ha passat, però han sigut incapaços de previndre el que anava a produir-se. Jo vull pensar que la crisi ha sigut una crisi molt profunda, d'un calat molt més enllà de lo que tots preveiem, que avui les coses van molt a pressa, la informació arriba ràpidament a tots els llocs i, per tant, pues, jo estic convençut de que també la recuperació anirà més a pressa de lo que es preveu, precisament per això, perquè les noves tecnologies fan que els canvis es produïsquen més a pressa i que quan hi ha algun símptoma, quan hi ha alguna evidència de recuperació o despreus, per exemple, pues, així impacta molt el sector immobiliari, i jo també estic convençut de que la milloria del sector arribarà a pressa i que quan hi hagi un símptoma de que els preus, pues, comencen a pujar, segurament això arribarà ràpidament a aquells compradors i també als mercats internacionals que estan invertint molt en Espanya, en el sector immobiliari, i la recuperació estic convençut de que serà més ràpid del que es prevé. No hi ha cosa millor que els diners es comencen a rodar, i quan els diners es comencen a rodar, el factor multiplicador és tremendo.
Bueno, això és evident. Sembla que fins ara els bancs han tingut més crèdits per a les administracions públiques que per a les empreses, però això també està canviant. En aquest moment estem veient com les entitats financeres estan buscant cada vegada més donar crèdit a les empreses, buscant nous productes financers per a fer el que haurien d'haver fet sempre, que és donar crèdit a les empreses, a les pimes o, en fi, o als emprenedors. Tu, des d'una empresa com Dulcesol, que potser té una accessibilitat, ja no te parle com a president de FAE, sinó com a conseller delegat que eres de l'empresa Dulcesol, i en relació a això, és més fàcil sempre que una empresa amb molta solvència, en un tamany molt gran, en un nivell de facturació, possiblement no hagués tingut mai ningú problema de finançament, però des de, com a president de FAES, notes que les empreses sí que estan contínuament demanant que eixa, diguem, que eixa abertura de l'aixeta del crèdit se vaig, diguem, estaven reclamant-ho, i en aquests moments sembla ser que ja es comença a circular algo? Bueno, hem vist com moltes empreses, jo conec empresaris, amics, que donat les dificultats de refinançar el deute que anys darrere els bancs es havien donat amb molta alegria i després simplement no els han permitit la refinanciació. O sigui, no hi ha... Una simple pòlissa. Exacte, una simple pòlissa. S'han llevat el crèdit al circulant. Jo ho he vist com en les associacions empresarials hem patit això. Nosaltres, i siguem empreses solvents. Nosaltres en FAES teníem una pòlissa de crèdit i en un moment determinat el banc no es va renovar la prova. La pòlissa la va transformar en un préstec que han tingut que tornar quan no teníem ninguna necessitat i érem una entitat pues, perfectament solvent que anava a poder fer front a una xicoteta quantitat que devien. Això a les empreses les ha afectat moltíssim i bueno, hi ha empreses emblemàtiques de la comarca que, donat les dificultats financeres de simplement refinanciar els deutes que tenien en els bancs, pues, s'han vist abocades a fer concurs d'acreedors i quan una empresa entra en concurs d'acreedors pues, ja es perd la confiança dels clients, dels mercats, dels proveedors i és una situació que difícilment... És com un estigma, no? Que li, és una estigmació. Difícilment reversible, no? Això ha passat a molts empresaris i, bueno, evidentment, pues, això és difícil, que aquestes empreses tornen a ser el que eren. El que sí que és cert és que avui n'hi ha liquidez, que els bancs estan buscant novament clients i, bueno, i és un bon símptoma de que els propis bancs estan confiant en que la situació econòmica és diferent i que les empreses van a poder tornar els crèdits que es concedisquen. El que fa falta també pues, és que les empreses tinguin un projecte clar, un projecte definit, un pla... un projecte on es demostri que van a poder tornar-li els diners al banc, un pla estratègic on estiga ben elaborat i jo estic convençut de que avui els bancs el que estan buscant és això, són empreses que... De fet, en totes les vidrieres, totes les escaparates que tenen, per exemple, vas ahir al passeig, un banc, pues, buscamos, queremos ayudarte, buscamos tal... O sea, que en estos moments sí que han tornat a lo que era el seu negoci tradicional, que és captar, fer d'intermediari financer, captar diners de les persones que en aquests moments sobra i deixar-li-la a la gent, baix un prisma d'una racionalitat econòmica, evidentment. És que és lògic i bueno, els bancs han patit, però en aquest moment sembla que la situació està canviant i de fet les entitats financeres pues, estan demostrant en Espanya pues, que les que han quedat són prou solvents i el que necessiten és fer negoci i el negoci dels bancs és deixar diners. No és... Cobrar el marge financer. Exactament, no és altre que deixar diners i per tant pues, estem veient-ho com les entitats financeres més acreditades en la Comunitat Valenciana o en la Safor pues, estan buscant clients i sobretot pues, empresaris que, com dic, tinguin una projecció del seu negoci que es permetisca poder fer front a aquests hipotètics crèdits que puguen necessitar. I que hi ha que tornar. Hi ha que tornar, òbviament. No? Bé, després està la situació dels bancs, la situació de les empreses, i també hi ha una cosa a meitat camí entre el que són empreses i la gent i els treballadors.
A veure, sempre és important ser competitius. I la competitivitat en aquest país s'ha buscat, me dóna la sensació, més per la deflació salarial que per l'increment de productivitat. I en el qual comporta que després els ingressos tributaris per part de l'administració menguen i la butxaca de la gent té pocs diners en la butxaca i el consum intern s'ha ressentit. Se busca massa la competitivitat via deflació salarial en contra d'increment de productivitat? Bueno, jo crec que depèn de cada sector i de cada situació. És evident que quan Espanya va entrar en l'euro va haver una inflació molt elevada i això va portar un increment de salaris, òbviament no paral·lel a la inflació que tenia, perquè tots recordarem que un cafè valia 100 pessetes i avui un cafè val un euro o 1,20. Això no s'ha produït, òbviament, en els salaris, però sí que és cert que el creixement de salaris ha anat sempre paral·lel o inclús per damunt de la inflació. Això ens ha fet perdre competitivitat en molts sectors. També crec que ens ha fet perdre competitivitat el desviar els beneficis empresarials, sobretot en l'activitat industrial, que així en la comarca era molt important, o l'activitat agrícola, s'han desviat moltes vegades estos ingressos a activitats que no tenien res a veure en l'activitat ordinària o d'eixa empresa o d'eixa activitat econòmica, no? Sobretot el negoci habitual. El negoci, exacte, el que era el negoci habitual. Entonces, això ha fet també que moltes empreses o sectors que han sigut tradicionals en la comarca pues, hagin pràcticament desaparegut. O sigui, la competitivitat crec que ha anat paral·lela a l'increment dels costos salarials, també pues, la falta d'inversions per a fer cada vegada la empresa més productiva. I a Xina pues, hem vist com molta producció s'ha traslladat a països asiàtics o en la part agrícola, pues, al nord d'Àfrica sobretot o a Hispanoamèrica. No? Recuperar aquesta productivitat o aquests productes que s'han traslladat a altres països pues és ben difícil perquè la mà d'obra, pues, estem parlant de països com Xina, encara avui els salaris són pues, la tercera o la quarta part que en Espanya i en el nord d'Àfrica pues, quasi estem parlant d'un 20% del que pugui guanyar un treballador en Espanya. Per tant, buscar la competitivitat via baixar els salaris pues, és impossible. Per poder competir en aquests països haurien de baixar els salaris un 70%, o sigui, això no és viable, n'hi ha que buscar la competitivitat també via pues, les inversions productives i tecnològiques. No? I ahí és on tenim el cavall de batalla i on hem vist que la inversió en innovació, en desenvolupament en Espanya pues, ha estat molt baixa en aquests últims anys. No? Bé, i parlant ara que comentes el tema de Xina i tal, bueno, avui fa exactament un any que en una fàbrica de la Índia se'ls van esfonsar i van quedar atrapats centenars de treballadors que van morir. I crec que esta setmana passada una fàbrica en Xina es van ficar 40.000 treballadors en vaga, 40.000, t'imagines 40.000 treballadors en una factoria que fabrica sabates per a distintes marques de les que tots probablement alguna vegada n'havien comprat alguna, reclamant millores socials i salarials. Penses que en aquests moments estem, a banda de lo que és una competència feroç, quasi estem en un dumping social i laboral? Bueno, la situació dels països més desenvolupats que Espanya, lògicament, o que Europa, lògicament, deu de portar una ajuda per part nostra a aquells països pues, creixen. Si no, estem veient tots els dies com molta gent vol vindre a Espanya o a Europa per les diferents fronteres que tenim. Per tant, pues, n'hi ha que tindre una certa permissivitat, però, des de luego, controlada. Nosaltres hem de competir en mercats internacionals en empreses que estan en altres països i que, lògicament, com tu bé dius, no tenen els nivells de seguretat laboral ni de legislació en tot tipus de matèria que tenim en Espanya o en la comunitat europea, ni mitjambientals, ni des de qualsevol punt de vista, pues, això merma aparentment la competitivitat. Però al final, sempre, quan les empreses fan les coses bé,
sempre n'hi ha un punt on es pot trobar aquesta competitivitat. Sempre n'hi ha una inversió tecnològica i sempre n'hi ha factors que poden fer que a pesar de tindre uns costos salarials o un nivell de legislació més important o més exigent que en aquests països, es pot trobar una manera de competir. I estem veient, de fet, sectors que han estat molt damnificats per la crisi, com el sector ceràmic en Castelló o el sector de l'automòbil. Espanya és una potència en un sector on es podia haver aportat tota la producció als països asiàtics, perquè Espanya segueix sent important en el sector de l'automòbil, perquè tenim un molt bon nivell de productivitat i també en el sector agroalimentari. O sigui, tenim indústries que són molt productives i que estan venent aliments espanyols per tot el món. Per què? Perquè tenim una indústria que és molt productiva. O sigui, la productivitat no es deu de buscar en els salaris, òbviament, i tampoc n'hi ha per què pensar que el fet de que en altres països siguin menys exigents des d'un punt de vista legal, a nosaltres ens té que mermar la competitivitat, perquè després també el nivell d'exigència avui dels consumidors cada vegada és més elevat i a ningú li agrada comprar un cotxe, un aliment o un producte que està fet en unes condicions laborals o mitjambientals. O sigui, cada vegada el consumidor també està valorant-ho més i, per tant, això també és un factor que està ajudant a que en el nostre país siguin cada vegada més productius. Empresari i treballadors, jo sempre he sostingut que no són dos mons enfrontats, sinó que són dos mons completament col·laboradors, perquè el que produeixen uns ho han de consumir uns altres. Generar riquea sí, però també tindre responsabilitat social, deuen ser dues coses que sempre van acompanyades de la mà? Bueno, ja ho he dit, o sigui, la responsabilitat social és cada vegada un factor que està afectant més a la competitivitat de les empreses. I dins de la responsabilitat social entra, òbviament, tindre una no sols bona relació en el treballador, sinó en aprofitar al màxim el seu talent. O sigui, si d'una persona només aprofites les seues mans, estàs desaprofitant un percentatge molt elevat de la seva capacitat. Per tant, cada vegada hem de ser capaços en les indústries o en els diferents sectors de l'activitat productiva que tenim en el nostre país, hem de ser capaços d'aprofitar millor el talent de les persones. No? El que passa és que això és una situació difícil perquè, entre altres coses, la legislació laboral és una legislació que, tot i que s'ha fet una reforma que ha volgut, d'alguna manera, primar un poc més la productivitat, deixa poc de marge per a valorar aquest tipus de situacions noves. Allí s'haurien d'abordar canvis més importants, de més calat, que ajudaren a aprofitar més el talent de les persones. Avui no tenim un sistema salarial en Espanya que ho permetís, que l'empresa ho té que fer per al seu compte i en situacions de vegades arriscada, perquè donar és fàcil i llevar és molt difícil. No? És una situació que hauria de ser, s'hauria d'abordar amb més facilitat. Quin és el paper de lideratge que deu de portar una persona que estiga, si no al front directament, o bé que s'encarregui de prendre les decisions importants? Quin és de ser la persona que més sap o rodejar-se de millors? Bueno, depèn. Jo puc parlar en el meu cas com ho faig i des del meu punt de vista... Precisament perquè sé les persones, conec a dues persones que tens en el Consell d'Administració i pense que són un acert el fitxar-los. Jo intento portar un lideratge participatiu i és que les persones coneguen en profunditat el seu treball i prenguen i siguin autònoms en prendre les seues pròpies decisions. I, des de luego, el treball en equip és fonamental per a que això pugui funcionar. El que passa és que la cultura del treball en equip és un tema que es parla molt, però que és difícil de portar a la pràctica, perquè tenim un sistema educatiu i una cultura que promociona més l'individualisme que el treball en equip. Ho estem veient des de l'esport, es premia més la individualitat que el treball en equip. En l'escola es donen les notes a nivell individual i no a nivell de grup. Les notes de grup normalment no tenen molta incidència en el currículum d'una persona, quan hauria de ser al revés. Quan una persona és capaç de treballar en equip i aquest equip pot donar
un millor resultat, doncs això hauria d'alguna manera compensar-se en el currículum d'aquesta persona, no? I d'un punt de vista esportiu, doncs també, o sigui, es valora més un jugador per, no sé, el d'esport estrella que és el futbol, doncs estem sempre parlant de les estrelles, no? Mai d'un equip en el seu conjunt, no? I moltes vegades ahí el treball de l'entrenador, i això s'ha vist en equips importants, com més, té molta més importància del que apareix, no? Una de les persones que està en el Consell d'Administració va estar així un dia, va estar donant una conferència junt a un altre membre d'on està ell treballant, i va dir que en Espanya es poden baixar els impostos, es deuen de baixar els impostos a les empreses i es deuen de llevar moltes clavills per on se'n van tota una sèrie de... o se poden fer tota una sèrie de martingales per a pagar menys. Que no té sentit que grans corporacions estiguin pagant un 8% i que les pimes estiguin pagant una mitjana del voltant d'un 20%. Bueno, així haurien de competir tots en igualtat de condicions. En igualtat de condicions, i ni siquiera en Espanya ho fem. Cada comunitat autònoma i aquelles que poden tenen nivells impositius més baixos. Inclús estos dies hem vist en les notícies com alguna comunitat autònoma que està rebent ingressos de la Comunitat Valenciana, que tenim un dèficit fiscal important, es permet abaixar els impostos, i això hauria d'estar prohibit. O sigui, és que no entenc com una situació de dèficit tan important que estem vivint en Espanya, doncs aquestes situacions es permetisquen, no? De tota manera, en Espanya hem de competir en altres països, i estem veient com països com Irlanda o Anglaterra o altres països del nostre entorn competitiu tenen impostos més baixos que nosaltres. Entonces, què passa? Pues que les empreses que poden trasladen la seva sede o a aquests països, i en Espanya no paguen impostos. I estem parlant en empreses que estem competint en elles tots els dies, sobretot en el comerç, o empreses tecnològiques com Amazon, Google, Facebook, Twitter, en fi, són empreses que estan arreplegant ingressos en el nostre país i, sin embargo, tributen en un altre lloc, no? I, en canvi, les empreses que som d'ací, que tenim ací la nostra sede, pues estem pagant un nivell impositiu per a competir fora en països on tenen uns impostos més baixos. Entonces, s'hauria d'homogeneitzar com a mínim a nivell europeu i, des de luego, fomentar via impositiva pues, que les empreses que competeixen fora ho puguen fer en igualtat de condicions. Igualtat de condicions, pues, n'hi ha impostos que penalitzen molt a les empreses, com són l'impost de societat, com és les taxes de la Seguretat Social, els impostos municipals, impostos autonòmics. Tenim una càrrega impositiva molt, molt forta, molt pesada, per a competir en països on aquesta càrrega és molt, molt inferior. La pregunta venia en relació perquè en el boletí que habitualment tots els dies s'envia des del CES, n'hi ha una sèrie de preguntes a Boluda, a Salvador Navarro, a José Luis de Sáez de Juano, respecte a què pensen sobre els impostos en aquest moment, i bàsicament tots diuen el mateix: no s'heu de pujar l'IVA, se deuen de baixar les cotitzacions socials perquè les empreses tinguin uns costos més baixos, i sobretot se té que recaptar no més, sinó millor, que el frau fiscal que hi ha en aquests moments, diguem, siga erradicat el més possible. O sigui, no se recapta poc, o sigui, no se recapta més pujant els impostos, sinó que la base de tots els contribuents siga el més ample possible i aquest frau fiscal desaparega. No puc estar mai més d'acord en les paraules dels nostres presidents, no? Tant Salvador Navarro com José Vicente González, com president de la COE o Vicente Boluda, president de la Cambra de Comerç, que també ho comentava. President de la Cambra de Comerç, o sigui, crec que tenen tota la raó. En aquest moment, pujar l'IVA pues, seria, des del nostre punt de vista, una barbaritat, perquè en un moment on hi ha una recuperació econòmica incipient, pues, això ofegaria una altra volta el consum, sobretot el consum intern, que és el que més necessitem en un territori com és la comarca de la Safor, que depèn tant del consum intern, pues, des de luego que mos penalitzaria molt. Ara, per una altra banda, pues, n'hi ha que tindre en compte que l'estat espanyol cada vegada està més endeutat. I això també es deu de tindre en compte
a l'hora de valorar els impostos. No es pot tindre cada vegada més deuda i no fer res. O sea, és que... Però fixa't, Rafa, n'hi ha 8 punts de diferència de... Bueno, o millor dir, n'hi ha 5 punts de diferència respecte a la mitjana de despesa pública, estem 5 punts per baix respecte a la mitjana europea i estem quasi 9 punts per baix en recaptació. Estem recaptant molt menys. No és que gastem molt, és que recaptem poquíssim. Bueno, jo ho compartisc, o sea, està clar que Espanya és un país on l'economia submergida pues, sempre ha tingut una certa fama de ser un país amb molta economia submergida. Sin embargo, jo tinc la sensació de que vaig a altres països i crec que estan en una situació semblant. Pot ser que en el nord d'Europa pues, tinguin menys economia submergida, però Itàlia o bueno, els països del nostre entorn crec que deuen tindre una situació semblant. És lògic pues, que es faci tot el possible des de les administracions públiques per suprimir aquesta situació. El que passa és que quan es parla de la inspecció d'Hisenda pues, sempre van a les empreses que estan legals, a les empreses que ho fan bé, i entonces acaba convertir-se en més pressió fiscal per a aquells que ho fan bé. Normalment. Entonces, hauria de dirigir-se o crear un sistema impositiu que dificultara més el no pagar els impostos que cada activitat que a cada activitat li corresponen. Però jo insistisc, en Espanya tenim una situació de deute públic molt elevat i el govern, pues, òbviament, té que prendre les mesures adequades per a aquesta situació acabe. No sols no n'hi haga dèficit, que en aquest moment està en torno al 7%, doncs que aquest dèficit té que arribar al 0 i tornar el que es deu, que és el 100% del PIB. No? 90 i pico mil... 93 o 95% està per ahí. Sí, que són 900 i pico mil milions. Són 900 i pico mil milions. Doncs aquests milions s'han de tornar i quan més tardem en tornar-los, més interessos n'hi ha que pagar i més gasto. Si no farà preix de detall, veritat, es podria demanar fàcilment diners, veritat? Efectivament, o sigui, que és un detall important i avui per avui encara el govern i les administracions públiques, ajuntaments, comunitats autònomes, continuen generant més dèficit. O sigui, les empreses ja van parar el seu dèficit, els bancs s'han posat coto a l'endeutament i, sin embargo, les administracions públiques continuen incrementant el seu deute. O sea que... A més, no, han tingut un superàvit d'un 0,4% del PIB, 4.000 milions. Els ajuntaments, el de Gandia no, però bueno, cada un pues, porta el que porta, però en general 4.000 milions ha sigut un superàvit dels ajuntaments, 0,4% del PIB. Bueno, i per acabar, en visió ja més local, més comarcal, FAES, objectius de FAES, ha sigut reelegit de nou i jo crec que ha sigut la millor decisió teua el tornar a presentar-te i és que t'han elegit. Ha sigut reelegit en FAES i també, diguem, de quina manera pot servir FAES per a una visió més comarcal, una vertebració comarcal, no estar contínuament mirant l'economia o, diguem, el territori, el campanar de la plaça com si fos l'únic que n'hi ha, sinó, diguem, tindre un àngul de visió més ample. Jo en primer lloc vull agrair a les 15 associacions que componen la federació per donar-me 4 anys més de confiança per a liderar el projecte, que per a mi és un projecte personal, empresarial, molt important i al que pues, pense dedicar-li, com he fet fins ara, molt d'esforç i molt de carinyo. Vull agrair també a la Junta Directiva pues, tot el seu esforç que ha fet durant aquests 4 anys, que han sigut anys difícils. Ja ho eren abans de que jo arribara, perquè la situació de la federació ja era complicada des del punt de vista financer. Ha costat molt guanyar confiança per a incrementar la federació i pensem seguir fent-ho en els pròxims anys i que noves associacions i noves empreses s'incorporen a la federació. Este diria que és l'objectiu més important, però també que totes les administracions públiques que prenen decisions en la comarca ens tinguin en compte i sobretot que les infraestructures que aquests anys enrere s'han deixat en el tinter que es facin. I estem parlant de la circunvalació d'Oliva, del tren de la costa, del desdoblament de la via de Gandia... Que són factors de competitivitat. O de la finalització de l'autovia del Morquí, entre altres. Sí, sí.
Pues Rafa, ha sigut, com sempre, un plaer vindre aquesta gaire així. No te cride més perquè sé que sempre tens l'agenda a apretar i em sap mal cridar-te perquè dic, pobre Rafa, sempre està per ací i per allà perquè tens moltíssima activitat empresarial, social, etcètera, etcètera. Moltíssimes gràcies de nou d'estar ací i fins una altra vegada. Moltes gràcies a vosaltres, Salvador, és per a mi un plaer i bueno, ja ho he dit al principi, vos desitgem molt d'èxit amb el programa. Moltíssimes gràcies. Bé, i en l'acomiadament del nostre convidat el deixem fins la setmana que ve en una nova edició de Tipus d'Interès. Moltes gràcies i adeu.